on acaba la pendent i comença el carrer Aragó de Bellavista, és un dels punts on podria construir-se una nova passarel·la per sobre la via del tren. L'Ajuntament de les Franqueses del Vallès ha encarregat un estudi a la Diputació de Barcelona per millorar la connexió entre el barri i Corró d'Avall, amb un nou pas d'ús exclusiu per a vianants i ciclistes. L'estudi el que mirarà doncs, de constatar la viabilitat del projecte. Pensem que això està la cosa bastant encarada i pensem que sí. I llavors també ells volen doncs, posar sobre el mapa doncs, una sèrie d'alternatives amb les que aconsellin cap on és possible fer-ho d'una manera més fiable. La preferida de l'Ajuntament és aquesta, amb un enllaç que permeti connectar Bellavista amb l'entorn de Can Mònic i amb aquest camí paral·lel a la zona esportiva de Corró d'Avall. El projecte, però, no té res a veure amb una altra obra encara pendent, la millora de la connexió pels cotxes, amb l'eliminació de l'actual túnel d'un sol carril amb pas alternatiu a la zona esportiva. Hem de dir que el Pla General ja ens marca que a partir del carrer Cellecs, en un futur, doncs, i davant d'una actuació que segurament serà desenvolupada mitjançant un pla parcial, doncs, hi haurà una connexió pels cotxes i també per les persones, i també doncs, eliminarem, doncs, s'entén, aquest túnel que tenim, que és el que fa de connexió en aquests moments entre Bellavista i Corró d'Avall. La nova passarel·la vol ser un complement de la millora de l'actual pas elevat, on d'aquí a la primavera hi ha prevista la instal·lació de dos ascensors per facilitar-ne l'accés.